Benvinguts a Bona News. I bé, aquesta setmana s'ha produït un fet històric, una notícia inesperada, i és que la Júlia Marín i el Jordi Capell es presenten a RP i a comissari del sector 1, respectivament. Bé, des del Bona Nova, aquesta notícia s'ha viscut com un moment bomba, i és que han volgut representar les seves emocions en un vídeo. A continuació us el mostrem. Adentro vídeo. Un cau de minyons no és el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. No és bonic, el cau, la canalla, la puntualitat, anar sempre a la muntanya, fer la millor activitat? És el treball en equip? No serà la igualtat sense poder ni molta autoritat? Un noi i una noia van ser al centre del cau. I com s'ho van fer? Expliqueu-ho, si s'escau. La feina ben feta, qui no ho recorda? La Júlia i el Jordi en els moments de més glòria. Cuidar sempre les pales, portar-te bé més. És l'ideal del Jordi Capell. RP, figura essencial. Sense valors, el cau és una bacanal. Al Bona Nova, la Júlia Salvat, amb aquest lema, fins l'eternitat. Lluís Marco, Anna Llis, Joanito, Víctor Segura. La seva essència encara dura. Pedagogia i organització, amb ells dos, la millor combinació. Sector 1 serà el centre de minyons. I quin és el secret? Es preguntava tothom. I el que facin els altres tant se val. La Júlia i el Jordi no tenen rival. I bé, fins aquí les nostres paraules pels super dos candidats, la Júlia i el Jordi. Perdonin, pel pinganillo m'estan informant de que altres corresponsals al Bona Nova tenen paraules d'agraïment i de suport pels nostres candidats. Connectem amb ells. Júlia, Jordi, la delegació d'Eurovisió de Noruega i Itàlia tenen unes paraules per vosaltres. Jordi, per tu, el que has fet pel Bona Nova Army! Júlia, per tot el que has fet per Bona Nova. I també per Bona Nova Army. Us desitgem molta sort! Hola! Jo he intentat fer un vídeo amb tots els meus amics dient que pensaven que era un cau i tot això, però és que estàvem una mica borratxos i no va sortir massa bé. Però igualment us desitjo molta sort, que us vagi molt bé, que ho feu tan bé com ho feu sempre i que res, que aquí us espero perquè em vingueu a veure, vale? Adéu, des de Bèlgica! And all of these people are naked. You can see them, it's like porno. I'm everything that you... I know you like it, Jordi. Jordi. Estoy caliente, Jordi. That's the look of James got it. Yeah, nice. I molt bona nit Barcelona, connectant des de Lisboa la retransmissió del que ha estat avui una jornada intensa, una jornada commovedora. La gent ha sentit la necessitat de sortir al carrer i expressar la seva preferència per la candidata més preferida d'aquí a Lisboa. Com a responsable pedagògica de sector 1, perdoneu els nervis, no poden amb la situació ni amb els periodistes d'aquí de Lisboa. Júlia Marín Nogueras és la candidata preferida des d'aquí, des de Lisboa. Així doncs, felicitar a la candidata que ha rebut la màxima puntuació, repeteixo, ha rebut la màxima puntuació, 100 punts, i amb les imatges que tot seguit us passarem, farem la retransmissió del que ha estat aquesta tarda, una marxa espectacular, intensa, emotiva, i que
més sense precedents, perquè repetim les eleccions de responsable pedagògics de sector 1 de Barcelona aquí a Lisboa segueixen com si fos un partit del Barça-Benfica. Sembla mentida, però així és l'escoltisme. Des de Lisboa es porta des de les parts més baixes. Good evening, bona nit, buenas noches, boa noite. O povo português vai falar os pontos da maneira mais folclórica e tradicional do Portugal. É por isso que damos a bem-vinda à cantante folclórica do fado, Estela dos Santos Silva. Ela é só aqui para falar os pontos bons do Jordi Capell Aran. Repito, Jordi Capell Aran é o favorito da cidade de Lisboa e do Portugal inteiro. Damos um forte aplauso então a Estela da Silva dos Santos. Rosa peito na roda, eu bailei com quem calhou. Rosa, ó peito na roda, eu bailei com quem calhou. Tantas voltas dei bailando que a rosa se desfolhou. Tantas voltas dei bailando que a rosa se desfolhou. Quem tem amor a seu jeito, põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem amor a seu jeito, põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Roseira, roseirinha, roseira do meu jardim. Roseira, roseirinha, roseira do meu jardim. Se de rosas gostas tanto, porque não gostas de mim? Se de rosas gostas tanto, porque não gostas de mim? Quem tem amor a seu jeito, põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem amor a seu jeito, põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Quem tem amor a seu peito, põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Põe a rosa branca, põe a rosa ao peito. Rádio for the town, Portuguese town. Muito bem, muito boa.